Bona tarda. Comencem ja aquest acte amb una mitjana de retard perquè quan sempre els temes tècnics sempre que es fallen. Ja està. Espero que estem començant encara. No és el que ens agrada encara més. Ja s'ha acabat. Per desgràcia, no va poder fer tot allò que la teniu, tindria pensament fer i hi ha moltes actes i celebracions que han quedat vaig dir de la millor manera possible. Agrair-vos la vostra presència en cada pandèmia. La veritat és que sé que costa moltíssim un divendres tarda i tal com estem, doncs, però jo crec que valia la pena i el Raül s'ho mereix. Bueno, comencem. Us faré una presentació del meu procés creatiu. I dir procés creatiu sembla massa atrevit, perquè sembla massa atrevit perquè el procés creatiu és un concepte com diar, són conceptes molt complicats que gairebé ningú sap ben bé què és. Però sí que podem dir que cada persona que fa fotografia, cada artista, cada fotògraf, podem una mica entendre com treballem, com són els nostres patiments, com són les nostres necessitats vitals, el punt de curiositat, i amb això podem fer una anàlisi més o menys acceptat de quina és la nostra manera de treballar. Llavors, per mi això és com una espècie de sinfonia, no? Amb allò que de clar i foscor, llum i foscor. Si il·lumines, estàs mostrant què hi ha. Si no il·lumines, no estàs ensenyant. Llavors, això és el punt que és interessant amb aquesta divisió in situ dins de la fotografia. Farem 5 fotos amb la Maria. La primera serà una única posició, la segona són dues posicions, mira cap al costat, mira cap a l'altre, que t'aniré dient. La tercera, 3 posicions. La quarta, una coreografia de moviments, que ja anirà movent i jo aniré pintant, mica en mica. I la cinquena, que ja és tu que vols fer. I sí que és cert allò que diu, que quan es fa un retrat, nosaltres mostrem el que volem mostrar, però no mostrem el que som. I jo crec que amb un retrat purista, que moltes vegades comenta el Raül, que pot ser una mica que inclús ens espanta la nostra mirada, o sigui, s'espanta el nostre retrat, però som nosaltres, amb una altra freqüència de mirada, eh? Però som nosaltres també. Ara no tenim la capacitat de poder veure en directe, no podem fer un clip de poder veure en directe, però el que mostra aquí és una veritat, perquè serà Maria, Maria des d'altres punts de vista, però es continua sent Maria. Dona aquí i ho mostraràs clar que veritablement és. I ara deixem-hi el Raül. Comença la foto i començo el que vulgui apuntar-se, ja dic que en principi per les petites places que tenim al taller, doncs pel 19 de març tindrà una altra vegada el Raül i agraïm-vos la vostra presència i agraïm la teva vostra que tenia aquesta oportunitat de tocar fotografia. Gràcies a tots i ens veiem.